Una de les grans peculiaritats del Figaró és la ruta geològica de la qual disposa, la qual és punt d'interès i d'estudi per diversos estudiants universitaris. Som-hi! Fer el recorregut per aquesta ruta permet fer un viatge en el temps fins a més de 500 milions d'anys enrere i al mateix temps conèixer diferents atractius turístics i patrimonials del municipi. El santuari de Puiggraciós, just a sota del cim que porta el mateix nom, va ser construït al segle XVIII. Davant del santuari s'alça la torre de telegrafia òptica de Puiggraciós, una construcció feta per a la transmissió de missatges a distància mitjançant un sistema de miralls. El santuari està situat dins la zona dels Sots Ferèstecs, que, com és sabut, és l'escenari que va donar lloc a la novel·la modernista de Raimon Casellas. Molt a prop hi ha el Sot del Bac, una angosta vall actualment deshabitada que s'ha convertit en punt de trobada d'excursionistes i practicants de l'escalada. Arribant al nucli urbà, es descobreixen altres atractius imprescindibles. Les escales de l'Àngelus són l'element més emblemàtic del patrimoni arquitectònic del nucli urbà de Figaró, dissenyades per l'arquitecte Amadeu Llopart i Vilalta. Pujant les escales, s'alcen dues de les cases modernistes més singulars de la població, Can Gallard i, just al costat, Can Mestre del Mestre. La ruta es pot acabar a la banda del Montseny passant per l'ermita romànica de Sant Pere de Vallcàrquer. Fins aquí la nostra excursió. Heu vist una petita part del nostre gran poble. Us convidem a venir-hi i acabar de gaudir-lo.